Barry Byrne és el fundador de la plataforma Solla per l'aire i un dels impulsors de l'estudi que durant un any ha avaluat els nivells de contaminació de la vall. Els sensors que han distribuït pel municipi han permès constatar el que sospitaven, que a l'hivern l'aire de la vall no és saludable. En primavera y verano el aire está muy bien en Sóller, se respira muy bien. Sin embargo, de octubre a marzo, los niveles de contaminantes por partículas finas, pues llegamos a niveles entre 3 y 4 veces por encima de los niveles recomendados por la Organización Mundial de Salud. I creuen que les causes principals són la crema de rostolls i les estufes de llenya. La inversió tèrmica de la vall fa que durant la nit i els matins el fum hi quedi estancat. Així calculen que respirar durant un any amb aquests nivells de contaminació equival a fumar 8 paquets de tabac. Y hemos sacado este dato para ayudar a visualizar el problema. A veces nos cuesta imaginar las partículas microscópicas. O què significa tal nivell. Entonces se trata de hacer visible lo invisible. Conscient no som molt conscients, però sí que és vera que els de matins moltes vegades hi ha una boira estil Londres. És mal de creure. Jo aquí estava tota gojosa, tenia un aire tan bassolla. Aquí també hi ha moltes serenes i ho atribueixes a vegades un poc a tot, però sí que és vera que els darrers anys hi ha com una capa que tu dius, bé, ha sortit el sol, la serena ja està partint i queda aquella condensació a l'aire. Precisament i per intentar combatre el problema, l'Ajuntament de Sóller prepara una nova ordenança que prohibirà les cremes agrícoles a primera hora del dematí durant els mesos d'hivern, que és quan els nivells de contaminació són més alts. Una altra alternativa que s'ha proposat és l'ús d'una trituradora per fer compostatge i reduir així les cremes de poda.